Per tu la música és... La meva vida. Un cantant o banda amb qui t'agradaria treballar. Bruce Springsteen. Una pel·lícula. Moulin Rouge, per exemple. Un bon lloc per actuar. Bon lloc per actuar. La sala del casino de Vilafranca del Penedès. Una cançó que t'hauria agradat compondre. Els més Like Teen Spirit de Nirvana. Un concert per no oblidar. Un concert per no oblidar. Hòstia, n'hi ha molts. A veure quin et diré. Doncs mira, el que vam fer aquest estiu a Santa Tecla, a Tarragona, va estar prou bé. Em recomanes un llibre? Sí, El símbolo perdido, per exemple, de Dan Brown. Si fossis un personatge de dibuixos animats, quin series? No sé. De dibuixos animats... Ara m'has pillat, eh? Puc respondre jo? Sí. Homer Simpson. A la teva nevera mai hi falta... És la meva, ara. A la meva, pues, mai hi falta una Moritz. Tres adjectius que et defineixin. Són tots dolents, eh? Desordenat, impuntual i jo que... Aquests dos sí que l'has clavat, sí. Eh? Desordenat i impuntual, en farem dos. A què li tens por? A què li tinc por? Hòstia... Joder, a la mort. Amb qui t'agradaria sopar? Encara que no coneguis. Pues... Segurament amb un gran músic que em pogués ensenyar moltes coses. El teu plat preferit? Els canelons que fa la meva àvia, que són d'espinacs amb pinyons, no n'he provat caps d'iguals. Amb quina beguda l'acompanyaries? Ah, jo mateix? Amb qualsevol vi que es faci al Penedès. Un somni. Un somni, poder viure de la música sense tenir preocupacions. El millor lloc per guardar una idea. Millor lloc per... el teu propi cap.